Molt bé, bona tarda. Anem a començar les sessions d'aquest curs 24-25 del grup de reflexió de Càritas Diocesana de Terrassa. Enguany tractarem un tema típicament de la vida moral cristiana, que és el tema del pecat o dels pecats, si voleu. Tractarem especialment els pecats capitals, els més fonamentals de la vida moral, de la vida nostra, del comportament ètic habitual. Bé, avui farem una introducció, però, i cada mes anirem tractant-ne un dels 7 fonamentals. Són una de les paraules més políticament incorrectes del nostre temps i que pràcticament ha desaparegut de l'escenari és la paraula pecat, com sabeu. En un món tan hipòcritament bonista i tolerant i pureta com el nostre a Occident, on tothom s'inhibeix i mira de descarregar-se de qualsevol responsabilitat seriosa, qualsevol referència al pecat, al mal, a la penitència, al sentiment de culpa o a la mala consciència és evidentment incòmoda i inquietant. L'home modern té per virtut no penedir-se de res i presumeix ingènuament d'haver-se alliberat de l'alienació religiosa i de l'esclavatge del pecat. Molts catòlics han vist desaparèixer a les seves parròquies durant dècades el sacrament de la confessió per perillós i manipulador de consciències, com si l'Església repressora els volgués mantenir en una minoria d'edat espiritual i en una dependència malaltissa dels clergues, dels eclesiàstics. Mentrestant, les nocions de pecat, de vici, de caiguda, de culpabilitat o d'expiació es van anar esborrant des de finals dels anys 60 dels sermons i de les catequesis. I fins i tot la seva temàtica es va evaporar de l'ensenyament a moltes facultats de teologia com si fos obsoleta i antiquada. Un servidor, als anys 80, quan va estudiar teologia, a antropologia teològica es va suprimir el tema del pecat. Ningú el va explicar a la meva generació de religiosos i de sacerdots. Però l'abandó dels mots i de les paraules no implica la desaparició de la realitat que significa. I quan es tracta d'una realitat profunda i mistèrica com el pecat, el seu menyspreu o qualsevol intent de silenciar-lo o reprimir-lo no fa més que multiplicar-lo de forma camaleònica i dissimulada en 1000 noves manifestacions i cada cop més perverses. Per això penso que no estarà malament que aquest curs de formació de Càritas el dediquem a intentar desemmascarar no només la noció de pecat, sinó la seva realitat i la seva punyent i tossuda actualitat aquí, entre nosaltres, i que embruteix habitualment, conscient o inconscientment, les nostres relacions. Allò que li agradava dir al pensador Cliff Lewis, de que al segle XX el diable havia aconseguit fer creure al món occidental que no existia per tal de poder actuar malignament, molt més lliurement sobre els homes, potser avui ho podem dir també del pecat. És a dir, que les burles i condemnes que han rebut, reduint-lo a l'àmbit dels catecismes més tradicionals o fins i tot de la indústria frívola de la distracció,
Mireu la literatura i el cinema barats i trobareu referències al pecat. Doncs no han fet més que estimular-lo i deixar-lo colar als racons més íntims del nostre cor i de la nostra vida. Bé, potser el primer que s'ha de dir al parlar del pecat és que delata l'existència del mal. Això és quelcom inquietant i que està en el seu centre. El pecat delata, revela l'existència del mal. Pequem perquè hi ha mal, quelcom que pertorba el nostre esperit, perquè percebem aleshores que trepitgem un terreny que no dominem. Però a la vegada, i això és el més pertorbador, sense que desaparegui la nostra responsabilitat quan cometem una falta. El que volem dir és que, si com afirma el cristianisme, la essència del pecat és voler viure una mentida, la de pretendre ser amo de mi mateix com si fos un Déu i voler tenir l'ànima en propietat, com si això fos només un afer nostre i no de Déu, aleshores, la gran dificultat de l'home d'avui és la seva incapacitat de reconèixer com pecat els pecats concrets que cometem cada dia. El gran Goethe i la mística francesa Simone Weil també ho han vist adequadament quan ens recorden, per exemple, que només ens adonem d'un pecat, d'una falta, quan deixem de cometre-la. Quan deixem de cometre-la i ens n'alliberem, llavors ens n'adonem que ho estàvem fent. O millor, quan ne som deslliurats, perquè a vegades no podem deslliurar-nos en nosaltres mateixos. Mentre que l'experiència del bé només l'assolim quan el realitzem, quan el duem a terme. Llavors el percebem. El mal només el percebo quan el deixo de cometre. Ja és el primer intent de llibertat. El bé, en canvi, el percebo quan el realitzo, quan el duc a terme. És llum. És el bon sentit espiritual de tots els temps. Quan fem el mal, no el coneixem, perquè el mal s'avergonyeixi de la llum. Amb un afegitó, encara que adelantem coses que veurem els mesos següents, que el pecat no significa només que jo he fet quelcom, que he comès alguna mala acció, sinó que també jo sóc ara una altra cosa que abans no era. Que sóc ara quelcom que abans no era i que jo sóc culpable a causa d'aquesta acció. Això és nou. És a dir, que el pecat no és només un acte moral, una acció externa del nostre comportament que no tingués conseqüències profundes, no només externes, sinó que té una dimensió ontològica perquè transforma i fereix la nostra naturalesa, postrant-nos en un estat de culpabilitat del qual només en sortirem si aprenem primer a discernir-lo, a identificar-lo, treure'l del seu ocultament i demanar-ne perdó. Un exemple literari crec que ens pot ajudar a il·luminar aquest aspecte que crec nuclear i profund del pecat avui. En una comèdia dramàtica del gran poeta i dramaturg Thomas Eliot, Cocktail Party, la protagonista, Celia Copleston, és una dona jove que de sobte arriba a la persuasió de que una relació amorosa que mantenia amb el marit d'una altra dona, un adulteri, una relació que fins ara l'havia omplert
i satisfet completament, sense problemes. Ara se li ha dissolt en un pur no res. Més encara, se li apareix com a nul·la, com a buida ja des del principi. Aquesta persuasió està molt ben descrita a l'obra, que se li imposa de cop, commou l'estructura de la vida d'aquesta noia, fins als seus fonaments, i totalment desconcertada s'adreça a un metge psiquiatre, que en la poesia d'Eliot és com una mena de missatger ben pensant de poders superiors. Alguna cosa, diu ella a l'obra, no està aquí en ordre. Voldria creure, diu, que sóc jo aquella en la que quelcom no està en ordre, perquè del contrari, voldria dir que és el món mateix el qui no està en ordre, i això seria molt més terrible, seria horrorós. El món estaria turbat, pertorbat. I continua, preferiria creure que quelcom en mi no està ben ordenat, quelcom que potser es podria encara redreçar. I ella intenta, a poc, posar nom a aquest desordre. En un itinerari introspectiu, intenta primer buscar justificacions psicològiques o afectives a la seva confusió interior, que li justifiquin el que ha realitzat i li deixin sense cap sentiment de culpa. Però és inútil, no és tonta del tot. Només després de molt anar i venir i de superar més forts els seus autoenganys, deixa anar l'única informació que li sembla encertada i que creu inevitable. Fa riure, diu, fa riure, però l'única expressió que puc trobar al que experimento per dins és un sentiment de pecat. Està ambientat amb una noia de casa bona del món anglosaxó, entorn dels anys 50-60. La perplexitat de l'il·lustrat psiquiatre és encara més divertida i més gran que la d'ella. Li diu, sofreix vostè sota el sentiment de pecat, senyoreta Copleston? Això és molt rar. La resposta de la Cèlia resumeix, crec molt bé, l'atmosfera espiritual dels nostres països i de la nostra societat burgesa moderna. Diu, al principi, jo mateixa ho he tingut per anormal, tot això. La meva educació era totalment convencional. Em van ensenyar des de petita a no creure en el pecat. Jo crec que una cosa així no se'n va fer menció mai a la vida. Tot el que no ens semblava bé era tingut per manca de gust o per patològic, malaltís. I malgrat tot, no trobo una altra paraula avui. Ha de ser una mena de mania. Però a la vegada m'esglaia la por de que això sigui més real que tot allò en el que jo creia fins ara. El pobre metge no pot més aquí que llançar la pregunta. I què és el que és més real que tot allò en el que vostè creia fins avui? És el sentiment, diu ella, és el sentiment de claudicació davant d'algú o de quelcom fora de mi. I jo sento que he d'expiar. És aquesta pregunta la paraula exacta? Bé, Thomas Eliot és un geni a l'hora de descriure molt bé aquest procés de l'home contemporani. Crec que valia la pena allargassar-me una mica per dibuixar, ni que fos en esbós, el rebuig estèril que la modernitat ha fet de la realitat del pecat i de tot el que s'escapa del seu control. I de com aquest, el pecat, no només es resisteix a que li cantin les exèquies,
sinó que emergeix amb noves formes i disfresses entre nosaltres i a qualsevol època. Podrem trobar-nos en excés de pecat o en defecte de pecat, però en qualsevol dels casos vivim immersos en ell, en aquest món. Ara podrem entrar més directament en la seva noció i en les seves característiques fonamentals. Aquest curs volem endinsar-nos no en qualsevol pecat d'entrada, sinó en els pecats capitals, és a dir, en els pecats més importants i colpidors, segons la tradició cristiana, en la terminologia habitual del papa Gregori I, de Sant Gregori el Gran. Els generals de l'exèrcit del mal. Això són els pecats capitals. Els generals de l'exèrcit del mal. I en què consisteixen? Els pecats capitals són tendències fonamentals que ens porten al mal i que ens condueixen a cometre accions o omissions realment pecaminoses, però no sense el nostre consentiment. Hi ha sempre un exercici lliure, un consentiment lliure. Són tendències, hem dit, inclinacions o disposicions interiors, en virtut de les quals no només som atrets vers un fi pervers, sinó que, a més, té lloc la nostra adhesió a aquest fi culpablement estimat i volgut. Una adhesió tan més forta quan l'acte és més repetit. És decisiu, per tant, en la noció dels pecats capitals, que les nostres males inclinacions s'enforteixen amb els mals hàbits i esdevenen de forma progressiva actituds i comportaments viciosos cada vegada de més difícil aturador, però que descansen i provenen d'un origen de voluntat lliure. Per això els pecats capitals són tendències que es realitzen no tan sols en moments puntuals, sinó en estats d'ànima o habituds que no són sense culpabilitat més o menys conscient. Som animals d'habitualitats, deia Rovira. Per tant, aquestes habitualitats, que si estan ben orientades seran virtuts, si estan mal orientades o desorientades seran vicis. I estem en aquest terreny de les habitualitats desordenades. A la mirada cristiana no es donen per necessitat o per una mena de pathos o destí tràgic, que no tingués més remei que realitzar aquest mal. Són fugides d'estudi per eliminar la nostra responsabilitat personal, sinó que es produeixen amb el nostre beneplàcit. Per tant, amb la nostra responsabilitat personal. És veritat que quasi sempre brollen d'algun pecat particular, però a la vegada duen a la seva multiplicació incontrolada per raó de causalitat final. O dit altrament, que els pecats capitals no només són principi d'altres pecats. De fet, qui en comet un tendirà a cometre'ls tots. Igualment que qui en combat un tendirà a fer-los minvar tots els altres. Dona igual per on es comenci. Però és que, a més de ser principi d'altres pecats, els pecats capitals són directius d'altres pecats. És a dir, els condueixen, els hi obren camí, permeten que els realitzen i els hi donen força, empenta, intensitat. Penetrem una mica més en el misteri dels pecats capitals, perquè no són un problema, són un misteri. D'aquí la dificultat de la seva aprehensió. Per què el nostre cor s'adhereix a aquest fi o bé enganyós que ens porta, de fet, a l'autodestrucció?
perquè en tots els béns temporals el fi que els homes busquem és sovint posseir perfecció i glòria per a la nostra pròpia exaltació. Per a intentar comprendre això, hem d'analitzar un doble moviment de la nostra voluntat quan realitzem qualsevol acció culpable. Això crec que ens permetrà fer una petita classificació després dels 7 pecats capitals que anirem comentant durant aquest curs. En tota acció u omissió culpable, hi ha al mateix temps un moviment d'aversió i un moviment de conversió. Un moviment d'aversió, de prevenció, de desconfiança, fins i tot de repugnància, de repulsió i d'hostilitat. Però a la vegada dic que hi ha un moviment de conversió, és a dir, d'afecció, d'entrega confiada, d'atracció, de seducció. Expliquem una mica això, perquè és importantíssim. El primer moviment de l'ànima, l'aversió. En què consisteix? Consisteix en el rebuig que fem d'un mal aparent, quan de fet es tracta, en el fons, d'un bé amagat o ocult que ens ajudaria i enriqueria si el busquéssim de veritat. En aquesta aversió, l'ànima enfosquida s'allunya tontament d'un bé pel mal que creu que l'acompanya, pel preu massa alt, per les exigències que creu que hauria de pagar per a assolir-lo. I si el bé suprem és Déu, el que estem dient aquí és que, sovint inconscient, en tot pecat hi ha una aversió, en últim terme, a Déu. Ho sapiguem o no. Un allunyament voluntari de Déu. Perquè el pecador creu i té por que una relació íntima i religiosa amb Déu li faria perdre la seva llibertat i l'enxiquiria com a persona. És el pecat de la modernitat, la supèrbia. La supèrbia de voler prescindir de Déu i de substituir-lo obeint-nos només a nosaltres mateixos i decidint, com si fossin déus, què és el bé i què és el mal. S'endevina en aquest primer moviment d'aversió, de fugida o de rebuig d'un mal aparent, la importància, si el volem evitar, de disposar d'una correcta percepció de la veritat. Què és el bé i què és el mal? No què és el bé aparent o el mal aparent, sinó què és el bé veritable i el mal veritable. I de disposar d'una correcta percepció, insisteixo, de la veritat, que en cristià té un nom, la virtut de la prudència. Ser prudent és saber percebre adequadament primer què és la realitat, per després poder decidir entre el bé i el mal. Però si se m'escapa aquesta dimensió intel·lectiva prèvia del coneixement de la realitat, aniré extraviat contínuament. Per cert, que al costat de la supèrbia hi ha altres 3 pecats capitals que acostumen a acompanyar l'aversió. Un, serà el primer que veurem, el mes que ve, és la peresa, que nosaltres li direm l'axídia, que és més profund. La peresa o axídia es dona quan el mal aparent o enganyós pot ser l'esforç personal que es requereix per a l'adquisició del bé. Un esforç o renúncia que no estem disposats a realitzar, perquè creiem que sacrificaria la nostra comoditat.
però que ens postrarà en la tristesa. L'altre que veurem més endavant serà l'enveja, que és l'esport nacional del nostre país. L'enveja es dona quan el mal aparent que se'ns fa insuportable és l'èxit o el prestigi d'un altre. Com si el fet de que li vagin bé les coses fes minvar la nostra excel·lència o provoqués el nostre desprestigi. Com veurem, la pitjor enveja no és desitjar posseir el bé que té o del que gaudeix un altre, sinó desitjar el seu mal, alegrar-se fins i tot de que el pateixi. Però l'enveja encara és una aversió, per dir-ho així, sense rebel·lió, mentre que un altre pecat capital, la còlera o la ira, és el mateix moviment interior d'aversió d'un mal aparent per un mal discerniment també, però amb rebel·lió i agressivitat. Ho veurem. Però tot això és sobre l'aversió. Tot això és sobre el rebuig que fem d'un mal aparent enganyant-nos. El segon moviment de l'ànima que hem dit quan pequem és la conversió. I és molt suggerent aquesta situació interior. Consisteix en la recerca d'un bé aparent culpablement estimat. Recerca d'un bé aparent culpablement estimat, però que no és més que un mal ocult que ens ha seduït i que ens degrada. La conversió és una entrega del cor a un bé caduc, efímer, transitori, però una entrega o afecció a un fi pervers emmascarat com a bo. Fixeu-vos, fins a tal punt els éssers humans som entrega i estem fets, estem creats per a entregar-nos i deixar-nos entregar. Fins a tal punt som així que ni que sigui quan pequem no fem més que entregar-nos, ni que sigui al mal. Quan fem el mal ens entreguem amb ell. No podem deixar d'exercir allò al que estàvem cridats, que és entregar-nos. Això ens passa també amb la vanaglòria o supèrbia vista des d'aquest segon moviment, quan busquem desordenadament l'honor i la possessió de béns espirituals caducs per a nosaltres mateixos. El reconeixement, el prestigi, la influència, l'autoritat o ser objectes d'admiració. És interessant que quan més espiritual, entre cometes, és algú, quan gràcies a l'ascètica i al cultiu, al treball de la voluntat, s'ha fet més difícil de seduir pel món sensible i material, tant més creix per a ell la possibilitat i el perill de cometre l'acció dolenta per excel·lència, el pecat de la supèrbia pura i desmesurada. Per això, Satanàs és descrit en tota la tradició antiga i patrística com el més pròxim a Déu. I per això la seva quasi divinització el va fer caure amb la supèrbia perquè va voler substituir a Déu per ell mateix. És la tentació dels espirituals, dels místics. Com apuntarem al final d'aquest curs, la supèrbia és l'origen permanent de tot pecat, fins al punt que tota culpa concreta, en el fons, és supèrbia. Qualsevol dels pecats capitals és supèrbia en el fons. Però dintre de la conversió o de la entrega a un bé caduc o aparent,
es troben encara els tres darrers pecats capitals: la gula o golafreria i la luxúria, que persegueixen els béns de la vida corporal, del seu plaer i del seu gaudi desordenat, com si no hi hagués felicitat sense ells, com si fossin absoluts i com si la vida no valgués la pena de ser viscuda sense satisfer contínuament aquestes passions. Significativament, acostumen a presentar-se juntes. Es retroalimenten la gola i la luxúria i, malgrat les aparences d'alegries i de somriures falsos, amaguen una malaltissa i contagiosa malenconia a tots els qui cauen al seu parany. I, finalment, l'avarícia, que busca l'adquisició, la possessió i acumulació de béns i riqueses exteriors i interiors, estimades de forma desordenada. Enmig del mercantilisme econòmic dels segles XVII i XVIII francès, Molière va fer amb l'Avare una genial posada en escena d'aquest pecat capital. L'avarícia és un testimoni il·luminador, però sovint inconscient, del profund sentiment de vulnerabilitat de l'home occidental d'avui, de la seva por, de la seva recerca extraviada de seguretat. Quin home més fràgil, l'home d'avui. Bé, aquesta sèrie dels 7 pecats capitals, us els recordo: supèrbia, enveja, luxúria, ira, avarícia, gula i accídia o peresa, forma part de la tradició cristiana de tots els temps. Una observació històrica. Va ser inspirada per Orígenes d'Alexandria ja en el segle III, encara que ja es troba fragmentàriament tant en els apòcrifs d'origen jueu com en l'èpica estoica. El monjo anacoreta Evagri Pòntic del segle IV va establir la primera classificació estable, la qual va passar a Occident a través de Joan Cassià en el segle V i a Orient a través de Sant Joan Clímac, ja en el segle V al VI. El papa Sant Gregori el Gran, que hem citat abans, va fer algunes correccions que van ser recollides poc després per Sant Isidor de Sevilla en el segle VII i pel gran Alcuí del Renaixement carolingi a finals del segle VIII. I així van arribar al gran Hug de Sant Víctor en el segle XII, que ja les va formular definitivament. Sant Tomàs d'Aquino es va limitar en el segle XIII a afegir petites matisacions i a correlacionar els 7 pecats capitals amb la seva bellesa i profunditat habituals. En les properes sessions nosaltres tractarem cadascun dels 7 pecats capitals, pouant d'aquesta tradició patrística no gaire coneguda, però intentant aplicar-la a les necessitats i al context dels tècnics i voluntaris de Càritas del nostre temps, amb l'ajuda de les ciències humanes i socials actuals. Veureu, segurament per a sorpresa de la majoria, que els pecats capitals continuen funcionant alegrement a la nostra època enmig nostre. Avui, crec que n'hi haurà prou ara amb acabar reflexionant sobre un tema, el tema del combat espiritual, que batega darrere de la meditació i desemmascarament dels pecats capitals.
i que no pretén altra cosa que facilitar-nos la unió amb Déu, que és la veritable finalitat de la vida que hauríem de buscar tots. Farem 3 meditacions sobre el combat espiritual que és la vida nostra. La primera és una invitació a la humilitat i a la vigilància. Com diu Sant Pau, el qui estigui dret que miri de no caure. Evagri Pòntic i Cassià, que us els he citat fa un moment, en el món antic, creien ingenuament que aquesta lluita, aquest combat contra els vicis i les males passions, correspon només a una etapa inicial de la vida espiritual, el que s'anomena, en el món antic clàssic habitualment, la via purgativa o purificadora dels qui comencen. Quina ingenuïtat. És perillós i càndid considerar que aquesta etapa, que s'acostuma a identificar amb el temps de la joventut, està superada d'una vegada per a totes. No cal ser massa subtil per a percebre com, a mesura que ens passen els anys, algunes misèries o crosses que ens havien atabalat o pertorbat a l'adolescència o joventut i que creiem desaparegudes o superades, retornen o rebroten de sobte, a vegades amb molta més força més tard. O fins i tot la sorpresa de veure aparèixer en la nostra naturalesa deformacions o vicis interiors que no ens havien assetjat mai i que ara ens angoixen i deprimeixen i no sabem com defugir o expulsar. Trobarem també la importància en aquest combat espiritual del crucial que és abordar els problemes dels nostres vicis o misèries des del primer instant que apareixen. Que important és la infància, l'adolescència i la joventut, quan tenim una gran responsabilitat personal, com a pacients i com a subjectes educadors, perquè si els deixem passar el gra al llarg dels anys, acabaran esdevenint per habitualitat vici que ja ni ens n'adonarem i el combat serà molt més dur i molt més difícil. Ho veurà tothom menys nosaltres. Quina pena. Com ja hem tractat en les nostres sessions sobre antropologia que hem fet en anys anteriors, l'home contemporani, amb una vulnerabilitat quasi malaltissa, és un camp abonat per a ser seduït i captivat sense defenses per vulgars misèries insignificants. Els grans problemes de la vida i els motius, a vegades fins i tot avui en dia, de greus suïcidis, si almenys fossin importants, si almenys fossin problemes seriosos de l'existència. El pitjor de tot, i ens defineix, és la seva insignificància. Són problemes i conflictes sovint miserables, però que agafen un subjecte totalment desvertebrat. D'altra banda, i com saben tots els sants, el combat espiritual no cessa mai completament. La catarsis, la purificació, no es consuma definitivament fins al moment de la nostra entrada en la benaventurança del cel. I és que els pecats capitals, com anirem veient, podran prendre una forma espiritual, tan més perillosa quan es vela o s'oculta dissimuladament sota les aparences d'un bé millor o més gran. El que és perillós no és l'avarícia, la gula o la luxúria. El que és perillós de veritat, perquè contra tot això el combat és relativament fàcil. El problema, la dificultat està en lluitar contra l'avarícia espiritual. Per exemple, l'afany de possessió de l'altre.
o la dependència malaltissa d'un altre. El que és perillós és la gula espiritual, devorar tòxicament i destruir el que toquem. O el que és perillós de veritat és la luxúria espiritual, el plaer desordenat, purament egoista, que es busca a si mateix en les mateixes coses espirituals. Tot pot ser motiu de desviació. Depèn del nostre cor. Totes elles són més perilloses per a l'ànima, més difícils de combatre que les seves germanes purament materials. Bé, la segona meditació que us vull fer sobre el combat espiritual avui és sobre la importància de desenvolupar una bona pedagogia espiritual. Si volem fer front als pecats capitals sense gaire por de ser-ne derrotats massa fàcilment. Quan un es coneix a si mateix mínimament i té consciència dels propis límits i mancances, sap que per a vèncer els vicis profunds no n'hi ha prou amb bona voluntat. No n'hi ha prou amb el seu esforç fins i tot individual de tipus voluntarista. Com ens exhorten els exemples i els ensenyaments dels antics monjos, però també el mateix Crist i tot el Nou Testament, el combat interior s'ha de situar en una perspectiva més ampla, que li treu el seu caràcter solitari o individual. Dit més clarament, és un combat comunitari, és un combat eclesial, perquè necessitem l'ajuda dels altres i dels amics. Més encara, necessitem l'auxili de la gràcia de Déu amb una convicció fonamental, que si el Crist no hagués carregat i vençut ja el mal del món, la nostra esperança de poder suportar amb paciència i assumir les nostres misèries ordinàries seria una esperança vana i condemnada al fracàs. D'altra banda, com ensenyen els pares de l'Església, hem d'aprendre a compensar l'efecte nociu dels vicis amb l'atracció per les virtuts oposades. Qui intenta una vida virtuosa de seguiment del Crist i de la bondat no hauria d'estranyar-se de ser assetjat pel món dels vicis i de la maldat i, en comptes de queixar-se, hauria d'aprendre a respondre a la supèrbia amb la humilitat, a l'avarícia amb la generositat, a la luxúria amb la castedat, a l'axídia o tristesa amb la joia. D'aquí l'acostum d'oposar a cadascun dels vicis les 7 virtuts, fins i tot les 7 peticions del Pare Nostre o els 7 dons de l'Esperit Sant en tota la tradició cristiana. Des de l'alta edat mitjana, quasi tots els grans pensadors cristians tenen petits tractats de vicis i de virtuts, on els suposen contínuament per a la recerca d'un bon triomf en el combat espiritual. I tots ells tenen molt clar que el veritable combat no és meu només individualment considerat contra un vici concret que pateixo o que pateix un altre, sinó que és un combat, com li agradava dir a Tolkien, del Senyor dels Anells, entre el cel i la terra, entre el diví i l'humà, entre el món dels àngels i el món demoníac. És un combat veritablement que ens agafa a tota la veritat del món. A la mirada cristiana, és la virtut que triomfa no sense purificació, perquè el vici està al servei d'il·luminar la virtut que està en el seu rerefons.
Això ho repetiré quasi cada mes. El vici, el mal, està al servei d'il·luminar la virtut que espera brollar darrere d'ell. Una passió mal ordenada és un vici. Una passió ben ordenada, la mateixa passió ben ordenada, és una virtut. Per això, pobra de nosaltres, si per solucionar un vici intentéssim avançar-nos la passió, destruiríem l'ésser. El que hem de fer és reorientar-lo. Com finament observa Sant Tomàs d'Aquino, una passió ben ordenada és sempre una virtut, mentre que la mateixa passió desordenada és un vici, diu a la Suma Teològica. D'aquí que el que cal és reorientar adequadament les passions. I per això la bona psicologia sempre ha sabut que per averiguar quina és la nostra millor virtut, n'hi ha prou en descobrir i identificar quin és el nostre pitjor vici i veure'l des de l'altre cantó, o viceversa. Si volem saber de veritat quina és la nostra virtut, mirem tranquil·lament el nostre vici, tot i que el veuran millor els altres que nosaltres mateixos. Bé, i finalment, la tercera meditació que us vull fer avui sobre el combat espiritual és contra el fatalisme postmodern i el triomf de l'amor, l'amor que ja ha tingut lloc amb la mort i resurrecció del Crist. Nosaltres no som gens optimistes, mai, en aquestes sessions. Som profundament esperançats, que no té res a veure amb l'optimisme o el pessimisme. El combat contra els pecats capitals no és absurd i és dut a terme amb esperança perquè és sostingut per la creu victoriosa del Crist. Dit altrament, és un combat que té per finalitat assegurar la victòria de la caritat i restaurar la salvació de l'ànima. Si el Crist no hagués vençut ja, si no hagués ressuscitat, el nostre combat habitual espiritual seria ingenu. De manera que tots els fracassos particulars en aquest combat contra el mal que experimentem i que experimentarem no fan més que il·luminar i posar en evidència que serveixen a una victòria última de la llei degollat que ja s'ha produït en el Calvari. En el Crist, l'amor, la virtut, ha triomfat sobre el mal, sobre el vici o el pecat, encara que ha vençut com a degollat. I per això el nostre combat pot realitzar-se amb la confiança d'haver estat ja perdonats per endavant. Què s'espera de mi? Que en esperança jo vagi vivint consentint ser perdonat cada vegada que caic. En aquesta recerca espiritual d'unitat interior, que és la nostra vida, en aquesta recerca d'unificació espiritual, el combat contra les nostres misèries que ens superen humanament ens ensenyarà, ens ensenya a restar humils i, sobretot, ser indulgents en les febleses dels altres. El jesuïta de primera hora, Jeroni Nadal, que va morir cap al 1580, una vegada un company de viatge li pregunta, li demana, quines són les indústries, diu, les feines, els treballs, a realitzar per tal de vèncer els defectes. I el pare Jeroni Nadal li respon, els defectes conserven la virtut. Els defectes conserven la virtut. És a dir, si sapiguéssim acollir i acceptar les nostres misèries,
les veuríem no com a simples desgràcies, sinó com a oportunitat per a descobrir, no sense combat, una gràcia que roman dintre nostra, esperant ser desvetllada per donar fruit com una virtut. La gent veritablement educadora de Càritas hauria de ser aquella que no es deixa enlluernar per les misèries pròpies i dels altres, sinó que intenta la conversió de l'altre veient més enllà de la misèria aparent que li està mostrant, intentant descobrir l'altre cantó d'aquest vici perquè brolli per fi d'una vegada una virtut que malda per néixer. Potser, per a un admirable intercanvi, estem cridats tots els membres de Càritas a imitació de Jesús, intentant, com dèiem, en un dels darreres sessions del curs passat, a carregar les culpes uns dels altres, perquè puguem participar de la comunió última, de la comunió d'amor a la que estem tots cridats. Bé, gràcies i fins al mes que ve. Bona tarda. Si teniu alguna qüestió que us convingui, si no, fins la propera ocasió.